Antonieta? Hola, Eureka. Què fas per aquí? Oi, he vingut a veure, però veig que hi ha un munt de formatges. Sí, hi ha de moltes maneres. Hi ha de diferents llets, pot ser de llet de vaca, pot ser de llet d'ovella, pot ser llet de cabra, i després, segons com està fermentat, hi ha de molts gustos. Ostres, i és bo menjar formatge? Sí, sí, sí. De fet, tant la llet com els iogurts com els formatges són una bona font de calç. I llavors, el formatge, hi ha gent que no li sente massa bé la llet, inclús el formatge li sente millor. Li agrada a tothom. Lucy, Lucy, sempre vas amb les piles a tope com tu fas. Lucy. I com el podria menjar, aquest formatge? Mira, el pots menjar o per ficar-lo dins d'un entrepà, per exemple, però a vegades també el pots menjar de postres, amb una miqueteta de mermelada o una miqueteta de mel. El pots ficar amb alguns plats, te pots fer una crema, o pots ficar, per exemple, una miqueteta d'un tall de llom a la planxa i te fiques un tallet de formatge a sobre. I l'entrepà ben fresc i els deures sempre fets. Això et dona un plus per partir-me bé. Vaig a dormir aviat, al matí m'alço d'hora. Si no m'agrada gaire el formatge, què puc fer? Doncs, mira, és que de formatge, com que hi ha de molts tipus, n'hi ha uns que són més forts, que podrien ser aquests del grup d'aquest d'aquí, i si no, els formatges, els frescos, són més suaus. I si no, també tens el formatge d'aquestos que són de llestreta. I si no, hi ha els formatgets, que són més suaus i potser per començar entren millor. Ah, doncs moltes gràcies. És que, clar, jo arribava aquí i veia tants formatges i després no sabia quin triar perquè pensava, igual no m'agrada. Doncs ara ja tens tantes idees més. Moltes gràcies, Antonieta. De res.